xugada de xugada més xugada. Bona nit a tots. Jo soc Xapló. Per als que no me conegueu, soc Xavi Serra i soc més d'internet que de la vida real. Jo duc el Facebook de Malalt de Falles i la web malaltdefalles.com, així no me podeu ubicar un poquet. La meva història és una història que podria passar-li a qualsevol persona que li agrada les falles però que no és de València i no les té a prop. Us vaig a relatar ara una carta que em va enviar un amic de Morella i que va tindre un problema. Comença així. Hola a tots. Xavi m'ha demanat que contara la meva història als amics de Borró i Socors per si em podríeu ajudar. Allà vaig. El meu nom és Julià. Visc a Morella i soc propietari d'una casa de turisme rural al meu poble. La meva ocupació no em permet prendre vacances, ja que a més festa, més treballes, evidentment. Això em deixa poc temps lliure per a les meves aficions. Una d'elles, des de ben xicotet, són les falles. I vos preguntareu, com un xic de Morella li poden agradar les falles? Pregunteu-li a mon pare que un dia, quan jo no alçava 2 pans de terra, em va dur a València i aquella gran excavadora d'un tal Hortífus i un tal Manolo Martín em va deixar bocabadat. A partir d'allí, any rere any per la tele, ja que l'economia familiar no permetia visitar les falles en directe, veia la cremar i sempre, com era una tradició, demanava per correu el meu turista faller. Amb els anys, i ja independitzat, el problema no era l'economia, sinó el meu treball el que m'impedia visitar en València i les falles. Afortunadament, avui en dia això ha canviat, avui tenim internet. Gràcies a Déu i després d'esperar molt de temps, ja sabeu, als pobles les coses arriben un poc més tard, ens vam instal·lar internet en casa. Per a mi vaig pensar, Julià, ara sabràs tot sobre les falles més ràpid, millor i en valencià. Quin goig. Arribar al meu mes preferit, és a dir, el mes de Julià seria març, evidentment. I Marc, el meu amic anglès, em va comentar que havien inaugurat una web on saber-ho tot sobre les falles. Una web que estaria en anglès, en francès, en valencià i on podria llegir tot sobre la meva afició. Més content no podia estar. Com era evident, jo no podia visitar València, però des del dia 12 al 19 de març vaig entrar en falles.com a diari. Julià va provar a entrar en falles.com, però falles.com no existeix. I com diu ell, va fer clic en la versió en valencià. Diu ell, observe que no hi ha res. Res sobre la planta, res sobre les mascletades, res sobre els castells. Em preguntava si realment s'havien plantat falles enguany, és a dir, al 2010. No hi havia cap indici a falles.com. Cridi al tècnic per si de cas havia trencat el meu ordinador, qui sap. I no funcionava, però em comenta que tot marxa perfectament. Serà veritat, enguany no hi ha hagut falles. Però no em resistisc a acceptar-ho. No és possible. Cridi per telèfon al meu amic anglès Marc. Ell em diu que tampoc troba res a la versió anglesa de falles.com. Casualitat. Prove a Melén, la meva cosina de Toulouse, i no troba res a la versió en francès. Sembla que es confirma. Em quede trist. Un any sense falles no és un any per a mi. Ara ja passats uns mesos i estan segur que vosaltres, amics de Borró i Túria, de Borró i Socors, perdó, em podreu respondre, vos demane ajuda. Amics, enguany s'han plantat falles. Julià. Postdata, que no se m'oblide, esteu tots convidats a les festes d'agost de Morella. Esta carta, que evidentment és imaginària, la podria firmar qualsevol persona que li interessi les falles des de fora de València, des d'Alacant, des d'un poble de l'interior, perquè, desgraciadament, des del dia 1 de març, la web de falles.com i fins al dia d'avui, que ho podeu comprovar, ni en la versió d'anglès ni en la versió de castellà, dic de francès, i més desafortunadament en la versió de valencià, no ha informat sobre les falles. Qui té la responsabilitat que això canvie és Junta Central Fallera, evidentment, perquè en el reglament faller hi ha un article que diu que la llengua prioritària de les falles serà el valencià. Per això, per a que el meu amic Julià puga informar-se sobre les falles des del seu poble, per favor, que falles.com estigui en valencià. Moltes gràcies.